Hola, benvinguts en aquest nou programa de Televisió de Tossa. Hem volgut apropar-vos, ara ho veureu de seguida amb els convidats i també amb els periodistes que preguntaran aquests convidats que avui han vingut aquí. Li hem dit al programa Fets Contrastats, ja veureu doncs com és la mecànica. És un programa que ja ens disculpareu que si en algun moment determinat tenim algun problema tècnic, com que és una mica complicat, doncs ens sàpiguen disculpar. Hem volgut fer-ho, gravar molt poques hores abans d'emetre'l, més que res per una cosa molt senzilla, perquè massa gent aquí a l'estudi tampoc ho volien fer-ho, i el sol fet de fer-ho en directe serien ja 7 persones que haurien d'estar aquí. Per això que hem reduït al mínim a tothom per poder-ho fer d'aquesta manera. Per un cantó doncs, tindran l'oportunitat de veure-ho també en els diferents xarxes, tindran un enllaç a través del YouTube. Abans que res, doncs, recordar-vos que hi haurà 3 blocs més unes preguntes de les persones que ens les han fet arribar a Televisió de Tossa a través del canal que ja vosaltres ja saben. Hem mirat que siguin 3 minuts per no allargar una mica massa el programa, però crec que amb això és suficient. Si volen explicar alguna altra cosa, evidentment tenen el seu temps per poder-la dir, però nosaltres limitem els 3 minuts perquè així doncs no es puguin passar, fins i tot en cronòmetre, o sigui que així ho farem d'aquesta manera. Ara anem doncs per presentar quins seran els convidats, quins són els convidats que han vingut avui a l'estudi de Televisió de Tossa, que són per un cantó en Ramon Gascons, benvingut. Hola, molt bona nit. Gregori Martínez, benvingut. Hola, bona nit. I la Imma Colom, també alcaldessa de Tossa, benvinguda. Van sempre les últimes, benvingut. Si vols, començo per tu. Pues està. I ara sí que farem, fet una mica, no he seguit el protocol que tocàvem, però cap problema. La qüestió és que siguin ells aquí i que ens expliquin les preguntes que faran 2 periodistes. Un, que és en Carles Couso, és el director del Tot Plegat, que estudia periodisme. Couso, benvingut. Bona nit, Vicenç. Periodista en construcció, encara no... Estàs estudiant. Estàs estudiant. Sí. I després en Jordi Meléndez, que si és periodista, també és cap de premsa de l'Ajuntament de Tossa i havia estat en el Diari de Girona, a la part de la Selva i també a Ràdio Marina. Benvingut. Bona nit, Vicenç. Doncs anem de seguida a parlar d'aquests temes. Un és l'econòmic, el social i el de futur. El que és d'econòmic és el que en aquests moments tindrem l'oportunitat de fer-ho. Aquí tenim una diapositiva del qual poden veure el pressupost que té l'Ajuntament, les despeses que tenen, les despeses corrents, nòmines, inversions i altres. Tot això són els tants percents que hi ha. A la gràfica de la dreta podran veure que hi ha el 12,5% del pressupost està destinat a la crisi del 2020. Si veieu que és el de color blau és el Covid-19, que veureu que inversions directes és el que hi ha més d'1 milió d'euros, les inversions hi ha 48.500 i les indirectes són 133.000 euros. Això, com podeu veure en pantalla. Després el color verdós, aquest color és el que marca el temporal. Ja recordeu que aquest any ha sigut complicat tot perquè hi ha hagut el temporal de Glòria i també el Covid tot junt, i això és el que hi ha. Veieu que són 370.000 euros aproximadament d'inversió. Per això ara nosaltres volem que en aquest apartat els periodistes, el que comença a estudiar de periodisme i el periodista que li facin les preguntes pertinents als convidats avui aquí. Començaríem, si us sembla, per parlar amb en Carles. Se pots dir a qui va dirigir la pregunta i quina és? Sí, la pregunta va dirigida al senyor Gascons. Abans, Vicenç, has agraït ja a l'audiència que ens segueixi. Deixa'm també agrair als companys voluntaris de TV Tossa que ho fan possible avui i que porten ja gairebé 29 anys, tot i les dificultats, fent-ho possible. Dit això, sí, la meva pregunta va dirigida al regidor Ramon Gascons. Ramon, bona nit. Bona nit. Bé, estem a menys d'una setmana del primer ple de pressupostos, dels pressupostos de l'any 2021. I la pregunta és si l'Ajuntament de Tossa té solidesa econòmica per fer front als reptes majúsculs que s'hauran de fer també l'any 2021 per causa de la Covid-19. Li pregunto perquè és conegut per tots que aquest any l'Ajuntament ha reduït ingressos i a més també ha augmentat despeses per qüestions com el Glòria o com la Covid, com ara mostrava el meu company Vicenç. Per tant, tota aquesta combinació, com afectarà l'any 2021 econòmicament parlant? Pel que fa a inversions, al dèficit i també en aquesta solidesa econòmica que parlàvem al principi. Bé,
Mira, la pregunta que fas te la podria contestar. Nosaltres, quan hem fet el pressupost d'aquest any, el que dins de la partida pressupostària hem entrat les despeses del Glòria, hem contemplat partides com les escombraries, hem posat el pitjor dels escenaris i hem comptat inclús repetir un any com el que acabem de passar, com el de 2020, i hem fet una reducció d'impostos als veïns amb l'IBI d'un 10,2%. Per què aquest 10,2%? Perquè fent la partida dels reptes que volíem afrontar, de les despeses i el servei que teníem que donar als veïns de Tossa, de totes les tasques que ha de cobrir l'Ajuntament i de la caiguda d'ingressos que preveiem que tindríem, ens ha quedat un coixí, perquè tot això ho vas ajustant, i ens ha quedat un pas d'un 10,2%, que és la partida que ens ha permès reduir impostos als veïns de Tossa. Això s'ha quadrat amb el mínim, amb un mínim de despesa prevista, perquè sí que hi havia inversions molt grans i aquestes inversions s'han hagut de reduir o s'han hagut d'emplaçar a demanar subvencions i esperem que ens els atorguin. Per exemple, hem demanat un dipòsit d'aigua regenerada de 267.000 euros i avui tenim un comunicat de l'ACA que ens deixa gravar una subvenció el mes que ve que possiblement serà del 80%. Hem demanat des de Patrimoni un ascensor per al museu i tenim tramitada la subvenció per saber si ens l'atorguen. Hem fet una carta al Departament d'Educació demanant que el projecte de la llar d'infants, que és un projecte que reuneix tots els requisits dels diners europeus que rebran els municipis, que és certificat energètic, necessitat, eficiència i de servei a la població, i hem demanat al Departament d'Educació que si ja que aquest projecte reuneix tots aquests requisits, aquest projecte pot beneficiar-se d'aquests diners i així el trauríem de la càrrega municipal. Fent tot aquest exercici hem quadrat el pressupost ajustant a tot el que ens hem pogut, donant les ajudes que després m'imagino que explicarem, que hem donat a tots els sectors el màxim de capil·lars possible, extensibles a tothom, amb la intenció de que en cap moment deixem de donar servei. La idea d'afrontar, arrenquem el 2021 amb aquesta idea. Molt bé, gràcies per la teva explicació. En Jordi Meléndez ara també té una altra de les preguntes. També a qui va dirigit, Jordi? Gràcies, Vicenci. La meva pregunta és per la senyora alcaldessa. Bona nit, Imma. A grans trets, podria explicar què s'ha fet a nivell d'ajuda, a nivell econòmic, sector econòmic, a treballadors i empresaris en aquest any marcat per tant temporal Glòria com Covid-19? Sí, un detall, això verd, el temporal, són dos temporals, el senyor Gascons ho té clar, és el Glòria el dia 20 de gener i el dia 20 d'abril un altre, ho dic perquè només parlo de Glòria, però us pot explicar les despeses que van comportar també el segon temporal. Bé, com que era pregunta que segur que em faríeu, ja la portava a punt, per dues bandes. Bé, en primer lloc, recalcar la renúncia que hem hagut de fer en totes les àrees per fer front a tot això. O sigui, el sacrifici, l'esforç que s'ha hagut de fer a totes les àrees per poder arribar a aquests ajuts, crec que s'ha de tenir present i la gent ho ha de saber. El suport en general, o sigui, un govern que per força ha de gestionar una doble responsabilitat, la responsabilitat de l'emergència sanitària i també de la crisi econòmica, comporta que hagi estat dificultós, com ja ha comentat abans el senyor Gascons, amb tot el que ens ha costat reajustar i acostar-nos al que havia de ser el pressupost de l'any 2021, però així i tot s'ha fet el gran esforç, el gran esforç que puja, no diré moltes dades, però que ens anem a més d'1 milió de pessetes, i ja vol dir molts municipis veïns haver arribat en aquestes xifres. Perdó, euros, ostres, me n'he anat ara lluny. Molt bé, en primer lloc, pel que fa a empreses professionals i autònoms, aquests imports que han sonat molt, d'aquests 200.000 euros, dir-vos que falta només el número de compte corrent i està al corrent de les obligacions tributàries de tothom perquè pugui ser efectiu en molt breu. Empreses professionals i autònoms. A persones i a famílies, aquell import que també sona molta gent, de 75.000 euros, acord de Junta de Govern local ja adoptat i també pendents d'algun número de compte que encara ens falta perquè també sigui efectiu en molt breu.
I el tercer apartat seria el d'allotjaments, que sortíem d'una partida de 100.000 a 200.000 euros i que també la gent ja poden anar a fer les entrades, perquè evidentment en aquesta aprovació del plenari no hi ha hagut absolutament cap al·legació. En aquest cas no hi ha hagut cap al·legació i per tant podem començar molt aviat a donar aquestes ajudes, que no direm els imports exactes perquè s'han dit, s'han escrit i la gent que ho ha volgut saber ho ha tingut a la mà. També la coneguda ocupació de la via pública, que ja a partir del mes de març vam tenir clar, m'avisen que tinc poc temps, ocupació de la via pública no suposa poc, sinó que 350.000 euros aproximadament, són 350 establiments que se n'han beneficiat, 350 establiments que se n'han beneficiat i això és quasi una xifra exacta de 360.000 euros menys que l'Ajuntament ha ingressat. La reducció de la tassa d'escombraries, la devolució de l'import equivalent tancat en poques setmanes, equivalent a les setmanes que ha estat tancat l'estat d'alarma, dir-vos que pel que fa a les escombraries hi ha 325 domiciliats que cobraran a partir de dimecres, 325 domiciliats, perquè tothom té els impostos domiciliats. 200 no domiciliats, pendents també de número de compte per poder retornar, i evidentment cap retorn als impagats. L'equip de govern cada mes fa una aportació al Banc d'Aliments, crec que és important dir-ho perquè també forma part de les mesures que s'han pres entorn d'aquesta situació excepcional de la crisi sanitària econòmica de la Covid. L'equip de govern mensualment fa una aportació al Banc d'Aliments. També Sorea ha fet la seva aportació indirecta sense cobrar el subministrament d'aigua a les instal·lacions esportives, reducció en els concessionaris de platges, reforç al Banc d'Aliments per un import de 12.000 euros, adaptació de les escoles amb múltiples mesures Covid-19, múltiples, algunes es veuen i d'altres no, per un import de 7.900 euros, adaptació de platges, que això ho pot explicar molt bé el senyor Gascons, pel que fa a personal com a neteja, per complir amb la normativa Covid, amb un import de 48.500 euros, ja vaig de pressa. En el paquet d'emergència social, que és llarg el que m'han demanat, en el paquet d'emergència social, oficina de tramitació d'ajudes, com tothom sap, perquè molta gent ja hi ha acudit, ajuts o exempció d'entitats esportives del cànon municipal en la seva part proporcional, entrega a domicili de targetes menjador per part del Consell Comarcal i l'Ajuntament, servei gratuït de classes de repàs al juliol i l'agost, molt important, servei gratuït de classes de repàs juliol i agost, servei gratuït a targetes de telefonia mòbil perquè la gent pogués des de casa, els alumnes pogués fer les classes d'ensenyament online, reparació i entrega d'equips informàtics, tant alumnes de l'IES com del CEIP, pel mateix motiu que he dit abans, material sanitari tant del 2020 i també part del 2021, i finalment la Fundació Sergi, que serà la nova oficina d'habitatge, un conveni amb la Fundació Sergi, que serà la nova oficina d'habitatge de Tossa. Ja t'he deixat una mica més explicar els trets. Sí, són moltes, però estaria bé una mica el més important i després podem fer el que sigui. De totes maneres, gràcies, per això no t'he interromput perquè m'ha semblat que es podia fer. Després en Gregori sí que li volia preguntar perquè després d'haver escoltat el que s'ha fet, la part econòmica i tots aquests temes al qual es preien, a nivell empresarial suposo que deveu haver tingut reunions, suposo que heu estat moltes persones que us han dit què s'ha de fer, què no s'ha de fer o com s'ho podria gestionar. Com han anat aquestes reunions? Se n'han fet? Han sigut positives? Sí, bona nit. Abans de contestar pròpiament la pregunta que em fas i menjant-te amb el meu propi temps, jo avui, per mi és un dia trist. Avui el Tribunal Suprem de l'Estat espanyol ha confirmat que revoca el tercer grau als presos polítics. És un dia trist pels independentistes, és un dia trist, jo diria, per tots els demòcrates. Aquesta decisió suposa que la meva amiga, la Dolors Bassa, que cada dia anava a dormir a la presó de dilluns a dijous, a partir d'avui mateix torna a entrar a la presó i no se sap quan torna a sortir, igual que la Carme Forcadell, que tornen al segon grau, que és el mateix règim penitenciari que tenien els altres presos polítics membres del govern. Jo crec que hem d'aprofitar cada vegada que tenim un micròfon per denunciar aquesta anomalia, aquesta irregularitat política que és la justícia que aplica l'estat espanyol.
I ara vaig a contestar la pregunta que m'has fet. A nivell empresarial, el que hem fet des de bon començament, des del primer confinament del mes de març i abril, ha estat doncs, el que ha fet pràcticament tothom, no? Multitud de videoconferències, multitud de conferències amb tots els sectors del poble, amb els experts en turisme, amb els experts en promoció econòmica, i d'aquestes conferències en sortien doncs, idees molt importants. No? Les idees que han sortit bàsicament és que aquest any les campanyes que s'havien de fer per atraure el que era el turisme de proximitat, que semblava ser que era l'únic que ens acabaria visitant aquest estiu, doncs han tingut una certa rellevància. L'objectiu era que com que els pobles de la Costa Brava ens faríem la competència uns en els altres, intentar captar aquest turisme de proximitat de comarques gironines, àrea metropolitana i ciutat de Barcelona, i amb aquest objectiu és en el que hem centrat tots els esforços de les campanyes de promoció turística del pressupost de l'Ajuntament. No? També deia que han sortit aportacions molt importants a nivell d'aquestes reunions amb empresaris i amb experts del sector, perquè fins a l'any passat ens deien que hi hauria un canvi de paradigma en el que és el turisme, i aquest canvi de paradigma sembla ser que la crisi de la Covid-19 el que farà serà accelerar-lo, per dir-ho d'alguna manera, no? Accentuar-lo. I estarem molt amatents en properes campanyes turístiques a l'hora de preparar l'estratègia per captar aquest turisme de proximitat. Com evoluciona aquest canvi de paradigma? Com evoluciona si els turistes vindran amb avió, si els turistes preferiran venir en cotxe, si les estades seran llargues, si les estades seran curtes, si prefereixen activitats a l'aire lliure o activitats a lo que són el sector hoteler. S'intuïa ja pels experts canvis de paradigma en el turisme, com deia abans, i estarem molt amatents a com evoluciona aquest fet, molt especialment després del que és la crisi de la Covid-19. Gràcies, Gregori, per haver explicat aquest tema. Referent a l'última cosa que deies, tinc una pregunta per més endavant, també per acabar de perfilar aquesta promoció turística cap a quin cop ha d'anar. Ara ja podem veure que hi ha les qüestions socials, que també ara obrim aquest altre bloc, després de parlar el primer, doncs anem a aquest segon bloc i serà en Jordi Meléndez qui faci la pregunta adequada i per qui hauria d'anar. Sí, gràcies, Vicenç. La meva pregunta és per al senyor Gascons. Abans la senyora alcaldessa ha explicat una mica les ajudes a nivell econòmic, treballadors, empresaris. M'agradaria que ens expliqués també a nivell de famílies, a nivell social, ara estem al bloc de social, què s'ha fet per ajudar a la gent del poble? Bé, a nivell social, el punt més important, perquè us feu una idea, si ens traslladem si ens anéssim en el març o en el febrer de l'any passat, arrenquem que el Banc dels Aliments de Tossa tenia 54 famílies, 126 persones, això era el promig. Entrem en el mes de juny, passat la crisi més forta del Covid, i ens posem amb 360 persones, i ara estem baixant i estem a 215 persones dins del programa del Banc d'Aliments. Això és perquè us feu una idea del gran increment que hem tingut i de la gran batacada com a municipi en aquest camp que hem patit. Com hem afrontat això? Primer de tot, el que ens va esclatar va ser la gran demanda de persones que venien al Banc d'Aliments a demanar aquesta falta de recursos i aquesta necessitat. Vam reforçar aquesta partida, que la teníem conjuntament amb Càritas, vam pactar amb una entitat bancària la manera de fer una targeta bancària per entregar l'aliment fresc a aquestes famílies. Aquesta partida, que no existia, l'hem creat i portarem gastats quasi bé 18.000 euros en 6 mesos, i tot això s'ha gestionat des de serveis socials i amb el Banc dels Aliments. Aquí hem d'afegir que també hem fet un programa d'ajudes als veïns de Tossa, que ho necessitaven. Aquí s'hi han apuntat, l'ajuda anava de 300 fins a 600 euros, s'hi han apuntat 126 veïns i serà atorgada a 120 veïns. 6 estan tramitant documentació i papers. Afegit aquí, també hem obert una oficina i hem posat 2 treballadors municipals que han gestionat l'ajuda al lloguer, el lloguer d'emergència,
portar la documentació, perquè normalment aquestes famílies no tenien recursos, tramitar-los la documentació i portar-la i entregar-la a Santa Coloma al Consell Comarcal perquè els hi fos atorgada, fer el seguiment d'aquestes fitxes. Jo crec que ens hi hem abocat més del 100%. Perquè us feu una idea, teníem previstos 50.000 euros i acabarem l'any amb 169.000 euros de despesa en aquest grup, que és per aquest motiu que per el 2021 aquesta partida del pressupost la doblem. Passa de 50 a 100.000 euros per començar aquest 2021 i saber com aniran els reptes. Gràcies, Ramon, per la teva informació. Ara la següent pregunta, Carles, quan vulguis, a qui va dirigida i quina és? Sí, la meva pregunta va dirigida a la senyora Colom. Senyora alcaldessa, bona nit. Tots coneixem, per desgràcia, gent que ha patit i de valent l'impacte econòmic de la Covid-19. A dia d'avui, i des de fa mesos, tenim moltes famílies sense ingressos, amb dificultats per pagar el lloguer o per poder comprar aliments, com ara apuntava el senyor Gascons. Així doncs, m'agradaria preguntar-li si tenen dades de l'impacte de la crisi a la gent del poble en aquestes qüestions que fèiem referència anteriorment. I a més, com es plantegen amb aquestes dades les ajudes en l'àmbit social també per l'any 2021 per ajudar, com dèiem, a les famílies del nostre poble. Bé, crec que les dades en general les ha donat bé ja el senyor Gascons i com s'enfoca de cara a l'any que ve. Bé, hi ha hagut ajudes de lloguer, hi ha hagut ajudes a gent que tenia a la porta un desnonament, hi ha hagut ajudes de subministrament de serveis, ajudes o gratuïtat amb subministraments també. I pel que fa al tema de l'any que ve, és a dir, lloguer, subministraments, aliments ja n'hem parlat, aliments frescos també n'hem parlat, escola també n'hem parlat, és que les he dictat abans, feia anar molt de pressa, però és que tot és molt social, el dir-me quines, abans ho he editat, ho he citat. Per aclarir-li, si vol, la qüestió. Més que res, per exemple, l'altre dia vam tenir aquí a Televisió de Tossa també un economista tossenc, en Joel Solà, i ens apuntava que l'any 2021 seria un any complicat també per les famílies com han estat l'any 2020. I totes aquestes ajudes donades al 2020, si per mi l'expressió caducaran l'any 2020 i se n'hauran de plantejar de nou al 2021. Per això l'enllaçava amb la pregunta que havia fet al regidor, senyor Gascons, que li ha dit que només amb una única partida l'hem doblada i això ha passat amb altres partides com es podrà veure en el proper ple de pressupostos. De tota manera, nosaltres evidentment pensem que no sabem segur què és el que passarà, perquè tot fa preveure, o feia preveure fins fa 11 dies, que la situació seria una al mes d'abril i ara pensem que en serà una altra. Per tant, que de la mateixa manera que hem tingut d'improvisar d'un temporal a una Covid i un altre temporal, ens tocarà, si les coses no van com pensàvem fa 11 dies, que és quan torna a empitjorar la situació de la Covid, ens farà improvisar i hem d'estar preparats. Abans, quan el senyor Gascons ha respost la pregunta que li ha fet el senyor Meléndez i ha explicat en línies generals l'estratègia de pressupost 2021, hi ha un tema que és que nosaltres fins fa molt poc no sabíem que podríem disposar del romanent de tresoreria positiu. Sabíem que no tindríem de complir la regla de despesa, però que sí que podria, però més tard hem sabut que podrem disposar del romanent de tresoreria positiu. Per tant, aquest romanent de tresoreria, que a més han donat molt clares les directrius dels eixos amb què s'ha d'utilitzar, a tots encaixa que si ens fa falta i hem d'improvisar com ojalà no fos així, si és que ens toca fer-ho, doncs estirarem d'on faci falta. Però ara el que hem de fer és esmerçar esforços en cridar a la responsabilitat a la gent, a la responsabilitat individual, que no em cansaré de dir-ho, i comunitària, perquè el mes d'abril, de cara a Setmana Santa, podem tenir unes previsions molt bones, molt millor del que ens pensem en aquest moment, i per tant hagin de prioritzar tant amb ajudes socials i d'altres. No sé si hi ha alguna altra cosa. Recollint una mica el que deia la Imma sobre que mirar per Setmana Santa, mirar de buscar tot el que sigui dintre de la part del futur. Abans feia referència de la gent que pugui venir o no pugui venir. Ara completament és diferent. Abans es promocionava juntament en Costa Brava, Pirineu, era tots plegats, i ara el que s'ha de fer és anar, diguem-ne, per lliure, diguem-ne que el rival és el poble del cantó. Això a nivell general i dintre del que estàvem parlant. Sí, és el que dèiem abans, aviam, sense la Covid i sense el Glòria i sense totes aquestes desgràcies que hem patit últimament, era evident que
anar de la maneta del Patronat de Turisme de la Costa Brava o dels Pirineus o del que sigui, doncs, com que beneficiava, diguem, a totes les comarques gironines o fins i tot a tot Catalunya, doncs ens beneficiava també directament i indirectament a Tossa, no? Però clar, si tu centres la campanya en el turisme de proximitat, et trobes que el poble del costat és el teu competidor a l'hora de captar aquest turisme de proximitat. I clar, les estratègies han de ser per situar-te tu com a municipi capdavanter, el municipi que més aconsegueix captar aquest turisme de proximitat, no? Tot això a l'expectativa de com evoluciona, diguem, el que és la sanitat, la seguretat sanitària, no? Perquè si al gener o al febrer comencen a aplicar les vacunes i les vacunes funcionen, potser per Setmana Santa estem millor. I clar, nosaltres estem preparant l'estratègia per la temporada d'estiu 2021 primer amb la situació que estem ara. Però si la cosa evoluciona, evidentment nosaltres obrirem tot el que és la promoció turística a tot el món. El que passa és que ara ens hem de centrar o no ens hem de centrar i creiem que toca fer-ho com vam fer la temporada passada també bàsicament amb el que és turisme de proximitat. Això gairebé dintre s'enllaça una mica el que és el futur. Després de parlar una mica sobre lo social, doncs serà el moment de parlar una mica del futur, que és aquest tercer bloc. Doncs en Jordi Meléndez té una altra pregunta. Jordi, per qui va dirigida? Sí, jo en la línia que preguntaves tu, Vicenç, també al senyor Martínez, una mica si pot concretar aquestes línies estratègiques que van cap a, sembla, més proximitat, no? La potencialització del turisme aquí a Tossa hauríem d'apostar per la proximitat, no? Clar, si ens ho pregunteu a dia d'avui, jo a dia d'avui destinaria pràcticament totes les nostres capacitats econòmiques, diguem, a captar aquest turisme de proximitat, perquè a dia d'avui no sembla que tinguem no ens n'haurem sortit del que és la pandèmia, encara estarem en plena pandèmia. Us deia abans, si això evoluciona, si la vacuna funciona i si per Setmana Santa estem en què els índexs i els indicadors de la pandèmia van cap avall, evidentment l'estratègia de promoció turística canviarà i ens dedicarem a captar turisme no tan sols de l'àrea metropolitana, no tan sols de Barcelona ciutat i no tan sols de Girona i comarques gironines, sinó que ampliarem el ventall, no? Ens dedicarem a tornar a captar turisme estranger i fer les campanyes que veníem fent fins a l'any 2019, vaja. Gràcies, Gregori. Abans que en Carles ens ho pugui explicar, bé estaria bé de poder veure aquestes diapositives perquè s'entengui una mica la part d'aquest futur. Estem parlant d'aquesta evolució de l'agost, estem parlant dels allotjaments, ja veieu que comença el 2014, i estem parlant ja del 2020, 2019, fixeu-vos, un 82,69, això són, diguem-ne, habitatges que es van posar, diguem-ne, perquè vinguessin els turistes, o sigui, els llocs que poguessin venir. Fixeu-vos com ha rebaixat fins quasi un 60%, aquest 58% a l'any 2020, per tant, és bastant significatiu tot això d'aquí. Aquí també ho podeu veure, la gràfica que vèiem abans, i fixeu-vos, doncs, les places disponibles que hi havia des del 2014, una mica anat pujant, fins que arribar al 2020. Aquí hi ha places que, alguns hotels que no han obert, alguns que només han fet una part, i per tant, fixeu-vos, de 21.500 a 17.300 és el que hi ha i queda marcat en aquestes places, com poden veure en aquesta gràfica. I aquí poden veure la diferència de la gent que no ha vingut, diguem-ne, el que s'ha perdut, en aquest cas a través d'aquesta pandèmia, com poden veure en aquest gràfic. Fixeu-vos que Barcelona té quasi un 60% de gent que no hi ha anat, de turistes o visitants que no hi han anat, però fixeu-vos aquí, tot i que van fer una llista de 100, nosaltres hem volgut posar-ho aquí a través de l'Ajuntament, que a Tossa està marcat quasi un 29%, un 28,52% de gent que no havien vingut. De totes maneres, una gràfica que no sé si la pregunta propera va destinada a això. Carles? No del tot, Vicenç. Jo la pregunta que vull fer és pel senyor Gascons, i senyor Gascons, el futur està ple d'incerteses, i no només a l'evolució de la pandèmia, tots ara estem pendents de la vacuna, no? També cal afegir els greus efectes de la crisi climàtica
que també afecten i que també tenim aquí a Tossa. Sense anar més lluny, fenòmens com el Glòria ens mostren la vulnerabilitat de les nostres platges, un dels principals, si no el que més, actiu turístic del nostre poble. Per tant, la pregunta que li vull fer és com té previst l'Ajuntament afrontar aquests nous reptes també mediambientals? Què s'ha treballat a nivell turístic? Què s'ha fet a nivell mediambiental? Què s'ha consensuat també amb el sector privat per fer front a aquestes qüestions mediambientals que també marcaran l'evolució dels propers anys, propers mesos? Sí, mira, jo crec que el que ha fet el Glòria ha estat un advertiment. O sigui, el que veien ja canvi climàtic, arriba a Glòria i ens adverteix definitivament de com seran les noves condicions de joc. Això, evidentment, a Tossa ens ha afectat de ple. Nosaltres tenim 16 plages, d'aquestes 16 plages, 5 d'elles van quedar arrasades o desaparegudes i les altres van veure greument afectades. Hem pogut resoldre una part dels problemes, però la cicatriu del Glòria encara hi és, perquè recordem que per Sant Pere vam tenir esllavissades i vam tenir que tancar plages com Portopí o Martossa. Vull dir que els efectes de Glòria ens duraran un any o dos. Hem mantingut reunions amb el CEAP, amb el Centre d'Estudi Científic de Blanes, amb la Universitat de Girona, amb gestió de costes del litoral català i amb Costes Espanyoles, que és l'administració que és el titular dels penya-segats i de les platges. Entre tots quatre i l'Ajuntament ens estan marcant el camí que hem de seguir. Us posaré un exemple, el cas de Giberola. El cas de Giberola hi havia un projecte molt antic que s'ha executat amb rapidesa, que era trencar el gran espigó perquè ens deien que feia un efecte rebot i que li feia una pèrdua de sorra. S'ha executat i està fet. Altres casos d'altres penya-segats, com podem tenir a Martossa o Portopí o zones del camí de ronda afectades. El Ministeri espanyol o la mateixa Generalitat decideix no fer intervenció perquè diu que aquella zona, la càrrega o el risc que té per al canvi climàtic és molt forta i requereix centrar la inversió en altres llocs. Llavors haurem de, ja plantegem, desviar el camí de ronda o fer un camí de ronda alternatiu per segons quins trams més complicats, perquè ja ens diuen que no els podrem recuperar amb les noves condicions de joc que ens està portant el clima. Més coses referents a les plages. Hem fet les batimetries per ser coneixedors després d'una forta ressaca o d'un fort temporal on ens queda pilada aquesta sorra i hem demanat el tràmit en el Ministeri per saber si la podem recuperar o la podem remuntar. I la prova està que en un mes i mig, perquè no vam poder treballar perquè vam tenir la pandèmia, vam ser capaços de refer el 90% de les platges de Tossa. També estem a dins del programa PAESC, que no l'hem abandonat en cap moment. Hem muntat plaques solars a edificis públics, hem equipat l'escola amb LEDs, hem reduït el consum i tota aquesta informació a les reunions que fem amb Tossa Turisme o amb els gremis del sector els hi expliquem les accions que anem fent i jo crec que ells també s'estan adelantant a fer-los perquè malauradament els costos energètics de tenir un edifici no adaptat difícilment d'aquí 5 anys no seran sostenibles. Llavors, a poc jo crec que tots ens anem encasillant en les noves normatives ambientals que hem de complir. Gràcies per aquesta informació. Sí, endavant. Ha parlat de les actuacions fetes durant el 2020 i aquestes guies que també s'estan donant pel 2021 i entenc que també a més anys, però també si ens podem centrar ara en el tema turístic, l'adaptació del turisme també a un turisme sostenible, tots en parlem, però què s'està fent també per impulsar-lo i després també ho esmentaves ara al final, amb el sector privat, què s'està fent en el turisme, amb el sector privat també per fer aquesta Tossa més sostenible. Amb el turisme tenim un acord que es va signar, que és el Destí Biosfer, que el van signar fa uns 3 anys. El que s'ha pactat amb aquesta entitat, primer de tot seguim amb ells, ens fan una mena d'auditoria que la complem amb escreix perquè recordem que aquest any vam ser els 2 únics municipis de Girona que vam signar el PAESC, per tant dins del que és Girona anem força avançats amb aquest tema i també hem pactat que qualsevol establiment de Tossa que es vulgui turístic, que es vulgui apuntar en aquest certificat, durant un any el té gratuït
i una part del qüestionari d'aquest certificat, amb les accions que fa l'Ajuntament, li pot ajudar a complementar les accions del local. Això és molt important perquè tant en el municipi, que és el destí turístic, com en l'empresari que entra en aquest projecte, tots dos entren en la mentalitat de l'auditoria constant i de la renovació constant per afrontar els nous reptes que ens venen. Jo crec que aquest és el principal pas a seguir, és aquest. El de més, evidentment, ja ens el van aplicant d'administracions supramunicipals, no? Però el camí principal és aquest. Una altra de les coses, per l'alcaldessa, ara no sé si les infraestructures de carreteres que arriben aquí ja estem bé, necessitem, per exemple, l'arribada a la C32 al seu puesto, perquè hi ha molt de persones a Tossa a vegades que la demanen. És el turisme de qualitat, el turisme de massa, com m'ho veu? Crec que el meu discurs des de ja fa temps, anys, ha estat sempre que el turisme que crec que volem tots els que formem part de l'equip de govern és un turisme de qualitat i no tant de quantitat. Crec també que obertament, en públic i en diverses ocasions, fa poc temps em van trucar, crec que del Punt Diari, per un nou projecte que no sabia d'on venia, clarament no a la C31, i menys, C32, i menys no a la C32 per tot el que això comporta, menys encara en un moment que la pressió de pobles veïns és extremadament exagerada, perquè algú sí que hi surt guanyant, però el cul de sac, que és Tossa, en tot cas ens surt molt mal parat. I en la línia de lo que estàvem parlant, tant a la meva dreta com a la meva esquerra, del turisme sostenible, de quines han de ser les noves directrius, és igual a les europees, les nostres, les de casa nostra, el que nosaltres volem un turisme de qualitat i no un turisme de quantitat, massificació. Per tant, que el que hem de fer és que la gent que vulgui venir a Tossa, que decideixi que Tossa és el seu destí, sàpiga quines són les condicions per arribar-hi. I si m'ho demaneu a mi directament, m'he expressat obertament moltes vegades, fa poc a la premsa, els mitjans de comunicació m'ho van demanar, i el meu posicionament, i el de tot l'equip de govern, crec, és no a la C32. No sé si voleu dir alguna cosa perquè em fan la pregunta directa, però esclar. Jo també ho tinc molt clar. D'acord? Doncs ja està. Un rato seria qüestió de parlar-ne bastant de temps, el del turisme de qualitat. Què s'ha de fer, com se fa, si és una cosa ràpida, si trigarem molt, ja hi esteu anant cap aquí. Comença per aquí, comença per estratègies de les que s'han parlat a dreta i esquerra, perquè hi ha hagut preguntes repetitives i crec que el punt d'inserció i el punt comú ha estat aquest, com arribar-hi i què estem fent, ja estem esmerçant esforços en això, però és important, és molt important, la base més important són les comunicacions, d'acord? Llavors penso que tenir molt clar el nostre posicionament davant la possibilitat que es decideixi, que vull veure què passa, perquè Lloret tampoc ho té tan clar que pugui aconseguir el que ha intentat aconseguir, perquè ja dirà la justícia del seu moment com acaba el tema, però en tot cas des de Tossa tenim molt clar que un dels eixos principals per aconseguir aquest turisme de qualitat que tant se'n parla, però que el que s'ha de fer és començar a fer camí. El camí passa per seguir en el mateix posicionament que ja tenia fa anys i que no ha canviat. Jo sobre això del turisme de qualitat també volia fer un apunt. Aviam, no sé si tots entenem el mateix per turisme de qualitat. Que vingui uns joves amb motxilles a l'esquena i vagin a un càmping és turisme de qualitat, o forçosament tots els que venen han d'anar a hotels de 5 estrelles i gastar-se 300 euros per dia. Vull dir, clar, o sigui, jo polítiques classistes per la gent rica jo no contribuiré a fer-los. Però no té res a veure. Turisme de qualitat per mi és que vingui la gent que respecti el poble, que respecti el medi ambient, que respecti les platges, que respecti la natura i que respecti el món on viu. Per mi això és turisme de qualitat. Independentment i que sigui respectuós amb l'entorn, amb la societat on viu, i això és el meu interès, no? I a partir d'aquí, si són més rics o més pobres, jo no penso fer cap qüestionari a ningú sobre quants diners té en el seu compte corrent, no? O quantes accions o quantes societats. Vull dir, per tant, que evidentment donaria per un debat molt més ampli que això, però...
que ha de quedar clar. Expliquem una mica. En Jordi crec que té una altra pregunta per nosaltres. Abans de donar pas a la veu del poble, a les preguntes dels nostres espectadors, aprofitant que us tenim aquí, m'agradaria que ens expliquéssiu una mica com es preveu aquesta campanya de Nadal. És a dir, si ja s'ha hagut de cancel·lar malauradament la Fira de Nadal, si ja teniu alguna previsió pel pessebre vivent, tema de Reis, si podeu avançar alguna cosa. Jo no sé a qui tocaria, jo, si voleu, dic el que crec. Penso que, bé, aquesta campanya de Nadal, i no ho dic jo, sinó que penso que experts del món, tant epidemiòlegs com matemàtics com metges, ens alerten que estem en aquest rebrot, en aquest repunt tan important i que això complicarà molt tota la campanya de Nadal. La prova és que dilluns algú ja pensava que es podia traslladar on fos i no podrà ser, és a dir, aquesta desescalada ja no és possible. I jo torno a repetir el mateix, si no hi ha consciència individual i comunitària, la campanya de Nadal es preveu, i no perquè ho digui jo mateixa o cap dels que som aquí, la campanya de Nadal es preveu que serà una campanya fosca, pobra. Parlar de Reis ara ho trobo molt prematur, perquè heu de pensar que, això ho he dit moltes vegades, jo sempre dic que aquells dies que anava venint a la televisió em deien, diu mentides. Esclar, és que avui deien una cosa i demà en deien una altra, perquè els Procicat, a quina hora ens arribaven, Ramon? A vegades i el dimecres a les 12 i a l'hora que fos, per tant, i a totes hores i cada dia diferents. Què passarà d'aquí a Reis? De moment la resposta d'Interior és: escolteu l'alcalde de Tarragona que ho té molt clar. L'alcalde de Tarragona ho tindrà molt clar ara, però vés a saber què passarà d'aquí 15 dies o 3 setmanes. Per tant, que jo crec que parlar de Reis n'hi hauran, El que passa que no sabem de quina manera arribaran aquests Reis, no sabem de quina manera els nens podran veure aquests Reis, no en tenim ni idea, però no patiu, que de Reis n'hi hauran. Ara bé, nosaltres no ens mourem d'allò que Procicat ens digui que hem de fer, perquè penso que és en favor de tota la comunitat i fer un favor a la comunitat que ens comportem com ens diuen que ens hem de comportar. És el que us puc dir. I la Fira de Nadal, doncs, ho repeteixo, i ho he dit més d'un dia, jo haig de dir que tinc els meus companys directes de govern aquí, i tots dos estaven molt animats amb la Fira de Nadal, i l'única que estava molt desanimada amb la Fira de Nadal era jo, i em deien, no, la Fira l'hem de fer. Jo deia, voleu dir que l'hem de fer? Escolta, ojalà s'hagués pogut fer, perquè mira, ho teníem més o menys a punt, i perquè fes goig, i perquè fos ben bonica, i perquè vingués molta gent, doncs ha passat el que ha passat, i penso que hem fet, ja està, i penso que la decisió ha estat encertada, perquè ara ja no poden venir aquella gent que podien venir dilluns, per exemple. No es pot dir, estem en un moment que no podem dir què passarà la setmana que ve. Això és una cosa que és el dia a dia, evidentment. Gràcies també per venir de tant en tant a explicar una mica les novetats, cosa que aquí a la televisió ja ho tenim. Els indicadors empitjoren cada dia, i mentre els indicadors empitjoren cada dia no podem dir què farem demà passat. Tenim 4 preguntes, una d'elles era la d'en Marc, que aquesta l'hem deixada perquè hi ha hagut una coincidència amb una de les preguntes que ja teníem preparades aquí, per tant, també agrair-li que s'hagi aportat hagi col·laborat amb les preguntes. En tenim 3, en el qual n'hi ha una per cada un. Una d'elles, podríem començar amb en Ramon Gascons, que és en Carlos, que ens diu que què es pot fer per no haver de gastar tants diners després de cada temporal? És inevitable? Home, és inevitable, evidentment, però perquè fos totalment inevitable caldria una reestructuració urbanística mai vista. El principal problema és que totes les poblacions costaneres han guanyat terreny al mar, i el mar, quan hi ha temporal, com més fort el temporal, més vol tornar a recuperar el seu àmbit natural. Tenim la platja soterrada i la platja viva, i aquestes dues van treballant. Com ve un temporal molt fort, van al màxim d'ocupació que han tingut històricament. Si recordem el cas de Tossa, no sé, si ens anem en el pont a la palanca de Can Puig fins a l'aigua de mar, era tot una vessant plana amb un 2% de pendent. Avui ens trobem al pàrquing de l'Àncora, el camí que va cap al racó, i el mar es troba una paret. Evidentment, aquestes resistències cada vegada fan més mal. És per això que
quan ens hem reunit amb el Ministeri o amb el Centre Científic de Blanes o així, quan hi ha una zona molt complicada, el que recomanen és deixar que es naturalitzi i recular, perquè donen aquella zona que de moment no es pot suportar l'envestida del mar. La situació que tenim és aquesta. Doncs molt bé, arrel d'aquesta pregunta en tenim dues més, una d'elles dirigida a en Gregori Martínez, ho fa la Maria i diu: és cert que hi ha molta gent desplaçada a Tossa que està utilitzant la segona residència per teletreballar? No sé si teniu aquestes dades. A veure, jo sobre aquest tema el que m'agradaria dir és que ja no només a Tossa com a municipi, sinó a tot Catalunya vivim en una mena d'anomalia, no? I m'explico. Som una nació sense estat, això és conegut de tots, i què passa? Que si no hi ha una prohibició expressa per part del govern de l'Estat, com hi havia en l'estat d'alarma, la Generalitat de Catalunya no pot prohibir que la gent es desplaci, per exemple, els caps o entre setmana o quan venen aquí la gent que té la segona residència. No pot prohibir, la Generalitat de Catalunya pot recomanar. Llavors què passa? La Generalitat de Catalunya recomana, però la gent fa el que considera que ha de fer perquè amb les recomanacions no és suficient per poder, diguem, canalitzar tot aquest flux de gent que ve, no? Això és bo o dolent? Home, jo a mi m'agradaria tenir totes les eines d'un estat, evidentment, soc independentista de tota la meva vida, no me'n recordo haver sigut res més que independentista, no? En aquest aspecte, vull dir, en aquest sentit és evidentment que és dolent, però per Tossa, sempre i quan la gent que vingui a fer teletreball, si compleixen les mateixes mesures de seguretat que complirien en els seus domicilis o els seus llocs de residència habitual, no ha de ser necessàriament dolent, tampoc. Què vull dir? Que si la gent que, com pregunta la telespectadora, si la gent que ve aquí a fer teletreball compleix amb les distàncies, amb la mascareta, amb tots els requisits que ens posa el Procicat, igual que compliria a casa seva, doncs tampoc hi ha d'haver cap problema. Ara, a mi el que m'agradaria, diguem, és que Tossa pogués decidir, o Catalunya pogués decidir, fins a quin punt, sense dependre de jutges espanyols ni del govern espanyol, fins a quin punt la gent té capacitat o no de mobilitzar-se entre territoris, no? I no sé, segurament una altra cosa que, aviam, el teletreball també hem de tenir molt clar qui pot teletreballar, primer de tot has de tenir feina per fer teletreball, qui tingui la sort de tenir feina, que avui en dia ja és molt, has d'estar en una empresa que no estigui en un ERTO i has de tenir feina del dia a dia. I en segon lloc, que la feina no sigui manual, que la feina sigui, diguem, intel·lectual, que es pugui fer a través de videoconferències o de teletreball. Vull dir que els que tenen teletreball avui en dia jo crec que es poden considerar, vist l'estat de les coses, una mena de privilegiats, per dir-ho d'alguna manera. I tenim una altra pregunta abans de tancar el programa. És la Laura, que va dedicat a l'alcaldessa de Tossa i ens pregunta quants casos de coronavirus hi ha avui en dia a Tossa. 116 casos i 860 des de l'inici, els acumulats, perquè la gent m'entengui, són els acumulats 116 casos i 860 casos sospitosos. Aquests casos sospitosos no els explico, però és un ventall ampli, gent que està pendent de proves, gent que té clínica, gent que està... 860 sospitosos. Bé, és la pregunta que em fa, és així de clara. 116 acumulats, 800 també pensava que me la farien i per això ho tenia clar, perquè he volgut mirar a última hora i són aquests els resultats. Prudència. Després, si em permeten, l'equip de TV3, els periodistes i els companys, amb 3 paraules faré el que havia vingut a fer a les 3 del migdia, o no sé quina hora vinc, a passar el party del geriàtric. Si m'ho permeteu, abans d'acabar el dir-ho un moment. Merci. En Ramon, volia dir alguna cosa? Sí, per la pregunta que m'ha fet en Carles. I malauradament a Tossa ho pot observar. Nosaltres quan vam entrar ens vam trobar un projecte amb tota la riera encapsulada del càmping Pola. Podrà observar el fort impacte i el dany que està fent tot aquest túnel que baixa l'aigua neta sense aportació d'àrids a la platja de Pola i l'està, cada vegada que hi hagi una ploguda com la que hi ha hagut la setmana passada, el cap de setmana passat, si vol anar-ho a veure veurà que perdem mitja platja de Pola.
Això és un exemple clar del que cal fer urbanísticament i el que no s'ha de fer urbanísticament en un litoral sensible i delicat com el nostre per preservar-lo. Tossa és un dels punts més bons de la Costa Brava perquè ha sigut capaç de mantenir la seva riera principal en estat natural i a Pola no van ser capaços de fer-ho i l'hem desgraciat nosaltres mateixos. Ell, si segueix l'evolució, ho podrà comparar, vull dir, és un bon referent, malauradament a casa nostra. Doncs molt bé, si algú vol disposa de 30 segons, Ramon, vols acabar de... Bueno, 30 segons. El que m'he deixat abans, com m'ha preguntat de l'aspecte econòmic, per l'any que ve, com aquest any serveis socials ha de mirar de ser... Jo crec que hem sigut un dels pocs municipis que hem sigut molt i molt proactius, amb el que ha explicat l'Imma, van tenir l'enginy de fer les targetes de comunicació, treure els ordenadors dels instituts i donar-los als nanos, portar la documentació de la gent que no podia anar a Santa Coloma. Vull dir, jo crec que hem sigut molt imaginatius perquè ningú quedés despenjat i ningú quedés fora. Jo crec que s'ha treballat molt i des de totes les regidories moltíssim. Primera. Segona, lligat amb el canvi climàtic i amb tot el que hem parlat avui, del turisme de qualitat. L'altre dia en una xerrada a la Universitat de Girona deien que el turisme de qualitat arran de la Covid marca 3 ítems: seguretat, confort i benestar. Si fem la feina que tenim encarrilada i amb el poble i l'entorn que tenim i mantenim el que tenim, jo crec que els 3 ítems els podem abanderar i molt ben abanderats, i això jo crec que ens pot fer molt forts. Gràcies, Ramon, per haver vingut fins aquí. 30 segons, ràpidament. Aviam, a mi el que m'agradaria, després del programa aquest que hem fet, que pràcticament tots els missatges han sigut realistes, tirant a negatius, diguem, és un missatge encoratjador i d'ànims cap a tot el poble, no? Cap al futur, i confiar en que les vacunes aniran bé, encoratjar la gent que compleixi totes les mesures de seguretat sanitària que se li diu des de les administracions i des dels organismes corresponents, i que això tard o d'hora anirà de baixada i que la temporada que ve, segur que a l'estiu que ve o després de la Setmana Santa que ve, jo tinc el convenciment que estarem molt millor del que estem ara, i amb això em vull quedar, no? Amb aquest sentit de donar un missatge positiu de cares a l'any que ve, vaja. Gràcies, Gregori. 30 segons justos, Enganxant-me amb això... Enganxant-me amb això, si el 29 de desembre l'Agència Europea del Medicament validarà i dirà endavant aquesta vacuna, 3 dies després Brussel·les ens dirà sí, els plans europeus de vacunacions doncs es posaran en marxa, que ja tots més o menys els hi tenen. Dues coses, som gats escaldats, hem patit molt, això ningú que ens vulgui molt mal ens ho podia desitjar i hem intentat gestionar-ho el màxim bé possible. Crec que hem esmerçat tots els esforços i hem fet molt per tota aquesta situació, i l'any que ve, per dolenta que sigui, estem molt més preparats, no només econòmicament, sinó també en molts altres nivells. I en la línia social, important, dintre de les ajudes, el dia 14 de desembre comença també amb suport i conveni amb el Consell Comarcal una persona que acabarà d'ajudar i donar suport a tota aquesta gent que té dificultats a l'hora d'anar a demanar una ajuda de lloguer o de subministrament d'un servei, del que sigui. 14 de desembre d'aquest any fins a 30 de desembre de l'any que ve. Un conveni amb el Consell Comarcal vindrà cada dia pel mòdic preu de 4.000 euros a l'any. Gràcies. Jordi Meléndez, gràcies per estar aquí. Carla Escouso, també gràcies per venir aquí. Repetirem més endavant. Bona nit. Donar les dades un moment del geriàtric, així no vaig a quedar sola. Sí. És que si no em quedo sola després. Perquè tothom estigui content, les dades d'avui són, bé, segueixen tots els residents que hi ha a la residència, segueixen estables, sense símptomes, segueixen 113, no n'hi ha cap més, les dades són aquestes i prou, no n'hi ha d'altres, són certes i validades, i sí que hi ha una persona més de personal, és a dir, si érem l'últim dia que vaig venir abans d'ahir eren 4 més, eren 5, avui són 6 persones de personal que estan amb Covid positiu. Tots els circuits segueixen absolutament adaptats i tenim la fortuna de poder reaccionar molt immediatament perquè Fundació Vall Paradís va aportar ja fa molts dies molts tests ràpids, per tant que això suposo que fa que puguem fer la contenció que s'està fent.
segueixen sent 13, tots asimptomàtics, tots estables, i un mes de personal, ara són 6. Gràcies i fins la propera. Que tingueu salut i que ens doneu suport des de casa vostra, a tots. Gràcies, Ramon, per haver vingut fins aquí. T'emplacem per més endavant, segurament a parlar d'altres temes. Gregori, també moltes gràcies per venir fins aquí. La Imma, també moltes gràcies. I a tots vosaltres, ja heu vist, hem fet el primer programa, segurament que llimarem algunes coses aquí i que esperem que més endavant també ho puguem fer. Gràcies i fins la pròxima. Adéu-siau.